Bon dia, món! Guapos i guapes, som aquí amb Imaia, amb la Maria Rosa i amb l'Angi, que us venen a explicar una història que estic segura que us agradarà. Com ja sabeu, fa molt poquet que vam estar a Grècia i realment vam conèixer aquesta gran tragèdia que és la vida dels refugiats. Expliqueu-nos, Maria Rosa, si us plau, què és Imaia y qué esteu fent a Grècia? ¿Por qué es tan importante el que esteu fent? Mira, Imaia es una asociación que el cometido que tiene es sacar a familias vulnerables de los campamentos, los ubicamos en pisos para que puedan tener una vida lo más digna posible mientras están esperando el proceso de sus papeles, si van a ir a reagrupación o reubicación en otro país europeo. Y les ayudamos pagando los alquileres, les damos dinero para que ellos puedan cocinarse su comida y luego pues todo el día a día de lo que pueda ir surgiendo en los pisos. Exacte, perquè a nosaltres ens va impressionar molt quan vam conèixer la família d'en Bassam, que no era només el que havia viscut fins llavors, sinó que en el moment que havia arribat a Grècia, que dius, bueno, ja he aconseguit arribar viu i amb tota la meva família viva, queda com una espècie de stand-by, d'espera a que toqui, a que soni el telèfon i et diguin on has d'anar finalment, no? Nosaltres això realment ho desconeixíem, que funcionava així, i és bastant desesperant perquè sovint arriba a passar un any o 2 anys, no? Sí, eso es, la espera se hace larguísima, porque aparte cada vez van poniendo más trabas. Ahora la traba es que cuando les han permitido ya viajar a los países de destino ya no les pagan los billetes, y eso es otra cosa que estamos haciendo desde la asociación. Clar, per això és tan important la tasca d'Imaia, és una esglaó més en aquesta cadena des de que surten fins que poden arribar a tindre una vivenda digna. A mi realment m'agrada que el projecte el podreu veure al documental de Bon dia Lesbos que tindrem al desembre, però com que sé que els guapos i guapes us agrada molt col·laborar amb les entitats que coneguem a Bon dia Món, l'Angi ens explicarà com poden els guapos i guapes col·laborar amb vosaltres. Doncs ho podeu fer de moltes maneres. Si teniu alguna associació, per exemple, que fa actes solidaris i es volen donar aquests diners de la recaptació a Imaia, es pot fer així. També tenim padrins i padrines que es comprometen en principi per un any perquè nosaltres puguem fer els càlculs de fins a quan podem pagar els lloguers, per 5 euros, 10, 15, el que es pugui donar. Llavors es fa una transferència al compte i nosaltres cada mes enviem com un dossier amb les fotos de la família, explica una mica el recorregut, doncs si han aprovat tot el col·le, si hi ha un nou embaràs, si ja marxen, si venen de nous, i és una miqueta fer-ho, doncs una miqueta partíceps i fer-los una mica part d'aquesta gran família. I bé, i després doncs, parlant de nosaltres, compartint les nostres publicacions al Facebook, tenim una web que és www.imaia.es i al Facebook ens podeu seguir per Facebook/Imaia Refugis. Molt bé, doncs ja ho sabeu, podeu trobar més informació aquí a la caixeta, també us en deixo més i sobretot doneu-li a like, però si no voleu perdre el temps aneu directament a la pàgina web d'Imaia i col·laboreu amb el que trobeu possible. I els enviem molts petonets a tots. Moltes gràcies. Molts petons. Perquè realment és un gran problema des de que me estoy liando un montón. ¡No te rías! ¿Cómo habla? ¿Cómo habla? Digo, esto no lo salvo, esto no lo salvo, esto no lo salvo. No, estaba bien. Me estoy enrollando un montón ya. Lo tenía mejor... Lo tenía mejor pensado en mi cabeza. Pues yo estaba muy bien. Va per les tomes falses, oi? T'estic veient. Poca vergonya. Este es el mejor momento.